Hola, bon dia. Soc Violant Martí i us acompanyaré durant algunes setmanes en la resolució dels mots encreuats que es publiquen a La Vanguardia. Concretament ho farem els dijous i avui és la primera resolució dels mots encreuats del Mario Serra, que correspon al dijous dia 11 de juny i és el número 10.843. D'acord? Comencem pels horitzontals. Fatigades, que va aquí. Com que no sé molt bé de què va fatigades i és femení plural, doncs m'atreveixo a posar una ES. D'acord? Després, grup operatiu militar o policial que té paraula. No en tinc ni idea de què va, però bé, de moment continuo. 2. Entregada a canvi d'algunes esterlines. Un sinònim d'entregar és lliurar. Llavors juga amb el verb lliurar i amb les esterlines. Per tant, posaré lliurada. D'acord? Que sembla que hi cap i la cosa pot pintar bé. En un cert sentit, sembla a l'òpal i en l'altre afegim l'escandinau. Una cosa que sembla a l'òpal pot ser opalinar, no? Llavors diu que parla de l'escandinau. Un escandinau... Bé, deixem-lo. Anirà aquí, deixem-lo i ja veurem. Continuem. El 3. Est. Est és el punt cardinal, per tant, és obligatòriament una E. Vis en desordre. Quan diu vis en desordre vol dir que la paraula vis estarà desordenada. Doncs no sabem exactament com anirà, però per aquí hi haurà aquestes lletres. D'acord? Abaixar la temperatura. Abaixar la temperatura és un sinònim de baixar, de refredar, i llavors ja veurem com va. No m'atreveixo a posar-ho. D'acord? Deixem-lo així en blanc. Anar i venir del rusc com les abelles. També torna a ser una altra vegada un infinitiu. Anar i venir del rusc. Veritablement no sé com va. Deixem-lo. Parella de romans sols. Aquí està clar que seran dos nombres romans. D'acord? Deixem-los. 3 en bòxers. 3 en bòxers vol dir que hem d'agafar 3 lletres de la paraula bòxers. No sabem quina és. Deixem-la. D'acord? A continuació diu la nota musical que itera. Una cosa que itera vol dir que es repeteix. Llavors, la nota musical que itera, òbviament, ha de ser el re. Reitera, que es repeteix. Sí? A continuació diu Òscar Iniesta Heribert. Això són les inicials. Sempre que surt un nom així, Òscar, perdoneu-me un moment, Iniesta Heribert. Quan fa referència, quan posa un nom, hem d'agafar sempre les inicials. Tallin a 0. Tallar a 0 vol dir el cabell. Quan un es talla a 0 el cabell, es rapa. I llavors és tercera persona del plural, ells tallin a 0, per tant serà rapin. Sí? I a continuació diu res no és. Fixeu-vos bé, en el res no és, diu que la paraula res no ha d'aparèixer l'és. Per tant, si no ha d'aparèixer l'és, ens queda una R. Aquesta línia, de moment, l'hem feta completa i això va bé. Sinònim de regidor. Un regidor d'un ajuntament també es pot dir un edil. Sí? A continuació, diu predecessor peninsular. Abans dels romans, els habitants de la península ibèrica eren els ibers. Per tant, com que diu predecessor en singular, hem de posar també singular aquí. Escandinau que provoca temor. Provocar temor és fer por, no? Per tant, un escandinau que provoqui un temor pot ser un la por. Sí? Bon noi. Què és un bon noi? Bon noi és un bon Jan, no? Doncs ja està. Bon Jan. Posem aquí Jan. Eduquir. Educar una criatura és criar. Doncs, per tant, ha de ser cri-i. Sí? Vol anaeròbic. Fixeu-vos bé, tenim la paraula vol.
i ens diu que és anaeròbic. Si és anaeròbic no té oxigen, per tant li traiem la O i ens queda Bl. D'acord? Pinyol, un sinònim de pinyol, un pinyol d'oliva, un pinyol d'una fruita, pot ser un os. Continuem. El peleu, no en tinc ni idea, no sé exactament què refereix. Continuem. Quasi bé, quasi. Doncs aquí quasi, un sinònim de quasi, no el sé, continuï. Intuïció sobre els perills de la cardiopatia, no en tinc ni idea de medicina, de moment deixem-ho. Sintetitzar, una cosa, és a dir, ell sintetitzar, hauríem de buscar un sinònim aquí de sintetitzar i no en tinc ni idea quin pot ser. Passem. En forma de U, ni idea. Compromeses per la vida oficial. Compromeses per la via oficial ha de ser una persona que es compromet per la via oficial, es casa, no? Doncs llavors ha de ser casades. Sí? Anem bé? 11. Mamo sense juntar els llavis. Si jo mamo sense juntar els llavis, òbviament les M's no les he de dir perquè són les consonants que junto els llavis. Per tant, ha de ser una A i una O. A continuació em diu que componen una tirallonga. No en tinc ni idea. Continuem. El prefix que iguala les normatives comunitàries. La normativa que iguala tots els processos a nivell comunitari és el que anomenem una ISO. Doncs és la ISO. Mitja desena. Mitja desena, aquí ens n'hem d'anar als nombres romans. Una desena és així i mitja desena és la V baixa. Sí? Cèl·lula esporífera dels fongs. Ni idea. Seguim. L'arma més vincladissa. L'arma més vincladissa vol dir aquella arma que no està recta, sinó que es pot arquejar. Doncs, òbviament, farà referència a l'arc. A continuació diu escaire, la lletra en forma d'escaire és una L. 13. Surten. Sempre que surt el verb sortir, hem d'anar al verb eixir, i en aquest cas seria ixen. Claror rogent que precedeix la sortida del sol, aquí hem de buscar un sinònim de la claror aquesta i és l'aurora. El patidor el porta sempre al cor. Què és allò que els patidors sempre porten al cor? A l'all. Doncs vinga, all. I a continuació la via sanguínia més important dels cordats. Aquí fa referència a l'aorta. I l'última dels horitzontals és que viuen o creixen entre roques. No en tinc ni idea, aquí no en tinc ni idea, ho deixo, d'acord? Ara hem fet els horitzontals i hem anat posant tot el que sabíem i el que no sabíem ho deixem en blanc i no passa res, d'acord? Anem a fer els verticals, si us sembla. Diu, llegeixo síl·laba per síl·laba. És a dir, és una cosa que jo llegeixo síl·laba per síl·laba. Que està clar que com que és primera persona del singular serà jo, tots sempre acaben bo, per tant ho deixem així. Sí? A continuació diu, tenia una identitat, havia, doncs em surt aquí justament el verb haver, per tant aquí he de posar una H, no? Havia. En Capone, sempre que surt el Capone fa referència al Capone. Per tant, amb la L que ja teníem, és una pista que ens va molt bé. Sí? Gènere literari molt practicat a les escoles. Quin és el gènere literari que es fa servir a les escoles? Doncs la redacció. Redacció. Sí?
Fixeu-vos que, clar, com que ja tenim els horitzontals, doncs anem afegint lletres i anem completant. A continuació diu, comença a xupar-se. Doncs ja ens ha sortit aquí. XO, sempre que diu que comença, d'agafar la part del davant. D'acord? El que fa vi, diu el que fa vi i no és pas vinicultor. Fixeu-vos bé, aquesta és una definició que a vegades trobarem i que ens pot liar molt. El que fa vi fa referència a això. I aquest d'aquí, quin nombre romà és? Això és el 6, no? Doncs el que fa vi vol dir el que és sisè. Per tant, el posarem aquí. Sisè. A continuació diu, inicio un expedient probablement relacionat amb els sindicats. Iniciar un expedient, el sinònim d'iniciar l'expedient és incoar, i en aquest cas seria jo, in-co-u. Aquí fa referència relacionat amb els sindicats, més que res, perquè d'alguna manera o una altra ens surt, ens podria semblar que són les comissions obreres, no? Però bé, això l'autor doncs, ho ha decidit d'aquesta manera. A continuació diu, volem el cap de Bergoglio. Si volem el cap, tornem a estar, doncs, òbviament, les primeres lletres del seu cognom. 4. El 4 diu, la part que trobem sota terra. La part que trobem sota la terra, si us fixeu bé, és, hi ha una U, per tant, ens podem atrevir i posar sub-sol. Si està sota terra, amb el prefix sub-sol. Fent la feina de l'arc de Sant Martí. L'arc de Sant Martí, un sinònim de la feina que podria fer l'arc de Sant Martí és que irisa, no? Per tant, podem dir irisant. Sí? El verb irisar, doncs, com que està en aquest temps verbal, doncs ho hem de posar així. A continuació, el 5 diu, posi els pèls de punta. Quan tu poses els pèls de punta, estàs eriçant, no? Per tant, és sí. El següent del 5 diu, cops d'apèndix. No en tinc ni idea. No en tinc ni idea què pot ser. L'únic que m'atreviria aquí és a posar una S, perquè està clar que el dir cops és plural. Llavors ho poso així, Però compte amb les coses que afegim, que a vegades ens pot ajudar, però a vegades són excepcions i no sempre ens podem trobar. A continuació diu bo, ja el tenim aquí, el sinònim és sa. Després dir el primer dia del passat. Quin és el primer dia passat? Just el passat va ser ahir. Doncs vinga, ahir. Ceba que ens obsedeix. Una cosa que ens obsedeix és una cosa que se'ns va repetint, És a dir, que ens aclapara. I vindria aquí. La veritat és que no en tinc ni idea quina ceba. No sé, pot ser o bé mania o pot ser dèria. I de moment no tinc, només sé que acaba amb A, no tinc més. Per tant la deixo. El 7, comença a derivar. En aquest cas, com que comença, doncs està clar que és der. El travesser que sosté els sostres, quin és el travesser que sosté els sostres? Doncs la viga. Sí? I els de març són més coneguts que no pas els vidus encaputxats. Fixeu-vos bé, posa els vidus encaputxats. Ens està donant dues pistes. Primer ens fa la definició d'aquesta paraula i després ens diu els vidus encaputxats. Si són encaputxats hem de treure la primera i ens queden els idus. Els idus són els primers dies del mes de març. Del 8 vertical, Endin, Martin, quan perdia el cap. Si diu que perdia el cap, Endin, llavors ens queda E-A-N. E-A-N. Expressava una gran hilaritat. Quan un expressa hilaritat vol dir que riu. Per tant, és re-ia. Continuem. Fa cantellut el moble com un fuster egipci. No en tinc ni idea. Passem-la. 9. Sofre.
Símbol químic del sofre, la S. Fer confiança. Quan tu fas confiança en una persona estàs fiant, per tant, l'infinitiu és el verb fiar. Emprenyat. Emprenyat és un sinònim d'emprenyar, és irar. Doncs en aquest cas és irat. Comença a necessitar oxigen. Si comença a necessitar oxigen, doncs òbviament és ox, no? D'oxigen agafem el començament. El 10, en un cert sentit, relatiu al foc. Vindrà d'aquí, com que diu en un cert sentit, l'haurem de fer pujant, però de moment no en tinc ni idea. Deixem-lo així. El gronxarà el bressol. Un sinònim de gronxar en el bressol pot ser bressolar o bressar. I en aquest cas és serà. Respiració francesada. Un sinònim de respiració, però ens diu afrancesada. Per què ens diu afrancesada? Doncs perquè tindrà alguna connotació amb el francès. Un sinònim de respiració, a veure, t'estic aquí dalt. Un sinònim de respiració és alè. I llavors sabeu que alè és una expressió molt francesa d'ànim. Per això ens posa aquesta pista. Aquesta n'ha sortit sense cap esgarrapada. Il·lesa. D'acord? Una persona il·lesa vol dir una persona que no té cap esgarrapada. L'openat sobrevola la cultura valenciana. Doncs és això, fa referència al rat penat. Mestressa. Ara tenim aquí la mestressa. Aquí tenim la mestressa i acaba amb na. És tot el que sé. Doncs deixem-ho aquí. Qui diu relatiu al Buda? Doncs si diu relatiu al Buda, m'atreviria a posar búdic. No? Una cosa relativa al Buda doncs és búdic, en aquest cas masculí. I aquí finalment iode una i. D'acord? En un cert sentit, aixada ampla. En un cert sentit, aixada ampla, no en tinc ni idea. Deixem-la aquí, ja apareixerà. Versos agrupats, doncs són els poemes. I ens torna a aparèixer una altra vegada en Al Capone. Al Capone, doncs posem una al. Matadors que vesteixen unes malles estranyes molt lluents. Els matadors doncs, són els toreros. I aïllis ha de ser isolis. D'acord? Un cop que hem fet tots els verticals i tots els horitzontals, ara només ens queda anar omplint les paraules aquelles doncs, que veritablement encara estiguin en blanc. La primera d'aquí era aquella que deia fatigades. Doncs fatigades, un sinònim de fatigar és lassar. Per tant, són lasses. Tu fatigues, fatigades, lasses. D'acord? A continuació deia grup operatiu militar o policial que té paraula. Doncs no en tinc ni idea. Per tant, segueixo. El segon era aquest que deia en un cert sentit semblant a l'òpal. Doncs hem dit que podia ser opalí. I en aquesta direcció ens feia referència que era afegim l'escandinau i en l'altre afegim l'escandinau. Doncs és i la por. No? Afegim un lapó, que és un escandinau. El 3 era abaixar la temperatura. Doncs mireu, és enfredar. Enfredar és fer fred, és baixar la temperatura. Aquí a continuació, fixeu-vos bé, aquest és el que feia referència a l'anar i venir del rus com les abelles. Doncs només ens falta la primera paraula, la primera lletra. I aquí també ens falta una lletra. A l'U vertical deia llegeixo síl·laba per síl·laba. Quan un llegeix síl·laba per síl·laba es diu que lletreja. I en aquest cas també ens crea aquí la paraula trescar, que és l'anar i venir de les abelles en el rusc.
Parella de romans, com que hi ha una I, aquí ens atrevim a posar una altra I. 3 boxers, ara fixeu-vos bé, aquí tinc una E. Si aquí tinc una E i em deia boxers, vol dir que agafo aquesta i aquesta, o X. Sí? Continuo fent així per ordre, després ja m'aniré a fer les verticals. El 8 deia peleu, el peleu. Pelar té el sentit figurat també de matar. Per tant, el verb sinònim de matar és el sinònim oxí, per tant és oxiu. Sí? El quasi, aquest ja ens ha sortit el gairebé, i el 9 és intuïció sobre els perills de la cardiopatia. Doncs no ho sé, aquest d'aquí encara no el sé. Aquest d'aquí ioi no el sé, és aquell que en forma de U. Continuem endavant, que componen una tirallonga. Una cosa tirallonga és una cosa que és molt llarga i que acostuma a estar seriada. Per tant, posem seriats, que componen una tirallonga. Aquest ja està, i ens queda el 12, cèl·lules poríferes dels fongs. No en tinc ni idea, i d'aquesta d'aquí tampoc, no? Perquè aquesta feia referència que viuen o creixen entre roques. Anem a mirar quines verticals ens falten i a veure si les podem acabar de completar. El 5 vertical, aquesta d'aquí, el 5 vertical, diu cops d'apèndix. Un apèndix no té per què ser l'apèndix que pròpiament entenem com a l'extrem de l'intestí, sinó també un apèndix pot ser que sigui un flagell o pot ser que sigui una cua. Llavors, clar, si veiem la paraula cua, jo m'atreviria a posar cuades. Un cop, una cuada. Sí? A veure, el 6 vertical diu ceba que ens obsedeix. Fixeu-vos bé, hem dit que podia ser mania o dèria. Aquí apareix una R, per tant, serà dèria. Dèria. Doncs aquí fixeu-vos bé, m'ha aparegut la paraula ioide. No l'havia sentit mai, aquesta paraula. Llavors me'n vaig al diccionari i comprovo si ioide vol dir forma de U. Si ho feu, veureu que efectivament, que és forma de U. I després, aquí m'apareix la paraula bací... no, aquí em falta aquesta. Llavors, podria anar també al diccionari i posar el bàcit, amb D, i posar començada per... a veure quina paraula em dona. És una manera també d'acabar de solucionar aquestes 4 lletres que ens falten. Però fixeu-vos bé, el 8 vertical deia fa cantellut el moble com un fuster egipci. Un fuster egipci que fa cantellut un moble vol dir que fa com que ho caire, del caire i el caire, d'acord? De fer cantellut. El 10 vertical, en un cert sentit relatiu al foc, doncs ha de ser píric, una cosa píric. El 12 vertical fa referència a la mestressa. Una mestressa també es pot dir una madona, Madonna. I aquest d'aquí, el que el teníem en horitzontal, que deia a l'horitzontal grup operatiu militar o policial que té paraula, doncs serà escamot. I em sembla que amb això ja l'hem solucionat tot. Amb la qual cosa només ens quedaria per comprovar si basidi fa referència a la cèl·lula esporífera dels fongs, veureu que sí. El ioide també, si voleu també la paraula cuada, és a dir, que ens pot anar bé després anar al diccionari veure i després els saxatils, aquests d'aquí, per veure si efectivament fa referència que viuen o creixen entre les roques. D'acord? Espero haver-vos ajudat i bé, si teniu algun dubte, doncs estic a la vostra disposició. Que vagi bé fins la propera setmana.